Avui ens endinsarem en els boscos d'Alzina. Ens rebrà la seva anfitriona, la geneta, un animal que els romans tenien com a mascota. Coneixerem un invasor xinès, l'ailan. En Martí es contagiarà de l'energia de l'alzina més alta de Catalunya. Perseguirà eriçons salvatges. Què dius tu? Què dius, xicotet? Què tot? No m'ha fet la bola. Mira, m'ha fet la bola. Sí, no l'ha fet. I sabrem què són i per què serveixen les piles carboneres. Avui centrarem la nostra atenció en aquest arbre, l'alzina. Els alzinars són els boscos més representatius de la Mediterrània. A Catalunya ocupen el 20% de la superfície del país. Només esquiven aquelles comarques més fredes i més seques. És, sens dubte, el bosc més representatiu de la Mediterrània. L'alzinar és un bosc selvàtic. No és estrany que alguna comarca de Catalunya es digui la Selva. I fa al·lusió justament a aquest caràcter de bosc mediterrani. Fixem-nos bé, és un bosc que té una estructura de selva, en realitat, té uns arbres atapeïts amb fulles persistents tot l'any. Vol dir que les plantes que l'acompanyen són plantes d'ombra, de diferents menes, el lligabosc, el xuclamel. La temperatura és pràcticament la mateixa ara que si venim d'aquí mig any o si venim a ple hivern. L'estructura de les capçades dona una estabilitat tèrmica i també una estabilitat llumínica. Això explicaria pocs canvis. Fins i tot la fauna que hi viu és una fauna que tendeix a ser molt sedentaris i tot l'any hi ha la mateixa fauna. Si ens hi fixem, està ple de corriols, que són les autopistes molts dels animals que viuen en aquest bosc. N'hi ha molts, el que passa és que no es veuen. Són animals que viuen refugiats en els alzinars perquè tenen por de l'espècie humana. Un dels mamífers més representatius d'aquests alzinars, encara que no és exclusiu, és la gineta. És un animal que en principi ens pot semblar que és un felí, però no és. Fa vida crepuscular i nocturna i és un carnívor, és el gran carnívor, diguem-ne, d'aquest hàbitat. La seva dieta bàsica són petits mamífers, que n'hi ha molts, aquí hi ha ratolí de bosc, musaranya, talpons. També depreda, és un depredador important de nius, d'ocells. És un animal que té una particularitat que no la té cap altre animal salvatge o silvestre dels nostres boscos, que és un animal d'origen domèstic. És a dir, que en època romana estaven a les cases com un animal, com un gatet. Es va escapar i ara només el trobem en la forma salvatge. Quins efectes tenen els incendis, les sequeres, les tales o el canvi climàtic sobre els boscos? Com reaccionen i evolucionen les alzines? Aquí, a peu d'arbre, en busquen les respostes. Avui a Collserola visitem una parcel·la d'experimentació. Què feu exactament? És a dir, què són tots aquests aparells en aquestes alzines que sembla que estiguin a la UBI? Esteu mirant els leucòcits, els hematies, què esteu fent? Els hi mirem tot. Menys l'atenció, els hi mirem tot. No, aquí el que hem fet és portar-nos al laboratori, aquí al bosc. I aleshores, doncs, tots aquests aparells i aparellets que pots veure aquí en els arbres, el que fan és mesurar-nos de manera molt precisa i de manera molt continuada, dia i nit, sense defallir, tota una sèrie de variables, de creixement, de quanta aigua transporten aquests arbres, de quant carboni ens estan fixant. Aquí tenim un arbós fantàstic. Tu coneixes bé aquesta espècie. I tant, l'arbós. L'espècie. El madronyo, que diuen els espanyols, no? El madronyo, sí. Que a Madrid es veu que tenen una frustració, no sé si és televisament correcte, però tenen el símbol de la ciutat de Madrid, és el madronyo i l'oso, i no tenen ni oso ni madronyo. Doncs aquest arbós tan maco que tenim aquí i amb aquest port tan arbori, el que estem mesurant és el flux de saba, és a dir, com l'aigua que les arrels han anat capturant del terra, va pujant per l'arbre i finalment s'evapora i és transpirada a partir de les fulles. Això ens dona una idea de com està funcionant aquest arbre. Està bé,
està malament... És com una mica prendre-li la temperatura. Això ho va mesurant nit i dia, de manera incansable, a l'hivern, a l'estiu, i d'aquesta manera doncs, podem veure si l'arbre està passant set o poder té un excés d'aigua. I això d'aquí és un dendròmetre. El que ens fa és mesurar el creixement. Però no s'acaba aquí. Aquí el que tenim és un experiment que potser et semblarà curiós. És molt curiós. És molt llamatiu, el contrast de l'acer amb el sol, no? Doncs mira, aquí el que estem mesurant és la respiració del sol. Al terra doncs, hi ha les arrels dels arbres, hi ha microorganismes, hi ha insectes, hi ha fongs, i tots aquests respiren. Finalment, el que acaba sent és carboni que se'n va cap a l'atmosfera. És significatiu la producció de carboni d'aquest sol? És molt important. Fixa't, doncs és molt poc conegut, no?, segurament? Sí, de fet, el sol és el principal emissor de carboni cap a l'atmosfera. I dependrà molt en quines condicions estigui aquest sol, el cicle aquest d'aquestes emissions. Aleshores tenim un lloc amb arrels, que és aquest d'aquí, i tenim el mateix lloc sense arrels, veus, aquí al voltant d'aquesta rodella. Com tallat, hem tret totes les arrels, hem tornat a posar el sol i hem posat l'aparell. Més alta de Catalunya. Té més de 36 metres d'alçada, té alguns centenars d'anys. A mi, si algú em preguntés quina edat li faria, jo li posaria aproximadament uns 500 anys, com és que hi ha un arbre que té 500 anys. Hi ha una raó cultural, quasi bé religiosa, l'han respectat perquè té una simbologia. És a dir, la gent del país, de la Catalunya Vella, quan havia de fer un tracte, ho feia sempre de sota d'un arbre centenari. És l'arbre temple. És una alzina que sobretot expressa un estat de salut molt gran. Té un bon moment vital i té, si ens hi fixem, l'escorça plena de molses, que això ens marcaria en principi el nord. En aquests moments, en aquest context de modernitat o de postmodernitat, ja es veu que hi ha un turisme que es mou molt més per anar a veure arbres monumentals com aquest que per visitar elements més arquitectònics. També és un arbre que si l'abraces sense esoterismes, però ho notes, no? Notes una energia, notes alguna cosa realment molt positiu, diguem-ne, no? És una sensació ancestral, lignosa, un sentiment fins i tot de saba, no? La saba que et remou, es remou ell i et remouen a tu. I ho trobes molt més bé, sense cap tema raro, és a dir, et dona una sensació realment molt agradable, molt positiva, diguem-ne, físicament. Adéu, adéu, adéu. Aquestes parejas que deveu anar a festejar per aquestes muntanyes. Com anem? Bé, hi ha un diminutiu de bé que és Manet. Adéu-siau. Vagi bé. Al Parc Natural de Collserola ha arribat una espècie invasora d'origen xinès que està assetjant les alzines. Aquesta planta, que sembla quelcom inofensiu, és un plançó d'un ailant. Aquest arbre va ser introduït al segle XVIII procedent de Xina i el va portar un jesuïta francès i es va equivocar amb les llavors. En jardineria és bonic, però no té cap aprofitament humà. Fins i tot, en alguns llocs de Catalunya li diuen el mal arbre. No serveix ni per fusta ni per carbó, no fa fruit pels ocells, no hi nidifica res i tenen una tendència expansiva com tot el que és invasor. És com un exèrcit, si ens hi fixem, de plançons que van colonitzant i això és un problema realment molt important. Tot i que és un arbre que no viu molts anys. Té una esperança de vida generalment de 50-60 anys. Per
què hem d'eliminar els aïllants? No hi ha espècies bones ni dolentes. El que passa és que els homes les hem traslladat de lloc i en el seu nou medi provoquen distorsions. Algunes espècies s'acaben adaptant i no passa res, però d'altres, que són les invasores, ocupen tot l'espai disponible, impedeixen que creixin les plantes pròpies d'aquest lloc, les autòctones, i també tota la comunitat d'ocells, insectes, flors, i per tant és recomanable erradicar-les i eliminar-les. Ara aquí, a Collserola, aquesta problemàtica està intentant de ser atacada i de ser controlada. Hem quedat tècnics del Parc Natural de Collserola que avui ens mostraran quin és el seu programa d'actuació d'erradicació de l'ailant. Realment es tracta d'una autèntica infecció del paisatge, és a dir, l'ailant, aquí ho veiem, ha colonitzat absolutament tota aquesta antiga feixa de conreu i en aquests moments això és un autèntic bosc. Hola, Joan. Hola, Álvaro. Què tal? Hosti, aneu molt carregats. I per què ho porteu tot això? Què tal? Bon dia, eh? Ostres, molt content de veure-vos. Hem fet molts tipus de proves, tant mecàniques com químiques. Sembla que el que ens està funcionant més bé és la injecció d'herbicida, per tant és una prova química, però molt localitzada a l'interior del tronc, el que és la base, el coll de les arrels. Que no fa cap mal a altres espècies. No, o sigui, ho hem provat amb més de 12.000 aïllants ja, i no hem vist mai cap afectació a plantes de l'entorn. Perquè tallar-ho, erradicar-ho pel sistema clàssic, quins problemes genera això? Rebrota molt. L'aïllant és un arbre que té un sistema radicular molt potent, s'estén molt i a la que li afectes la part aèria rebrota per tot arreu. L'alzina avança molt lentament i en canvi els aïllants avancen molt ràpidament, perquè el sistema de multiplicació de l'alzina bàsicament és per gla, a vegades per l'arrel, però molt poc. I en canvi els aïllants, tant per rebrots d'arrel com per llavors que tiren els peus femella, doncs s'estén molt ràpidament. Has dit peus femella, això ho hem d'explicar una mica bé, Joan. Vol dir que hi ha nois i noies. Sí. És a dir, és una espècie dioica, diguem-ne, no? O sigui, hi ha peus mascle i peus femella, que això es dona en algunes espècies d'arbres, que tenen aquest caràcter, aquest dimorfisme. Peus mascles, peus femella. Les femelles sempre es caracteritzen perquè són les que fructifiquen, les que fan fruit, diguem-ne, no? Llavors, en principi, el sistema aquest d'expandir-se a través de l'arrel seria més propi, en principi, dels mascles i la d'expandir-se per llavor seria més propi dels peus femella. En els llocs on hi ha aïllant, en les vores de camí, no és estrany de trobar plantes tan boniques com aquesta, com la pastanaga borda. Això és la pastanaga que mengem. Tot allò que mengem nosaltres té sempre un origen salvatge o silvestre. Això és la pastanaga silvestre, el Daucus carot. Tot el que l'espècie humana ingesta és sempre la resultant d'una selecció que hem fet i que l'hem tret del bosc. La fulla de l'alzina no mostra canvis estacionals, és sempre verda. Tot i que sí que va canviant el fullatge, no ho fa a la tardor, com podríem pensar, sinó que ho fa al juliol-agost, quan hi ha més insolació. Però no s'acaba mai de despullar del tot. Fa com les persones. A mida que augmenta la calor, es va traient capes. Les fulles. En el mateix arbre, en el mateix peu d'arbre, trobem fulles totalment diferents. Sempre és la mateixa espècie. Recorda una mica fins i tot a les èlitres d'un insecte i és molt pilós per de sota. Durant segles, a Catalunya l'alzina s'ha tallat en torns quan l'alzina té 30-40 anys i l'han convertit en carbó, en carbonet, en llenya, etc. Trobem formes diferents d'alzina. Per exemple, aquesta és una alzina de llavor. En canvi, a 3 metres tenim una alzina que de la soca surten 3 alzines i això és una alzina de rebrot. Quan diem, mira, aquest arbre és així, en realitat el que estem fent és veient la part aèria de l'arbre. Veiem la part aèria, però l'arbre, el total de l'arbre és això. La part aèria pot representar el 70% i la part subterrània un 30%. Tot i que pot variar. Ens podem trobar amb arbres que tingui un 50% de biomassa subterrània, si és un lloc molt sec, i un 50% de biomassa aèria. Si hi ha un incendi, o bé és tallat aquest arbre, rebrotarà, que és el cas d'aquí, l'alzina
pel que acabem de veure, és un arbre rebrotador. Té capacitat de rebrot, de rebrotar. Justament per aquest percentatge tan gran que té de soca i de sistema d'arrels. Ah, esclar. Com si treballeu amb nosaltres. Nítol. Quin és aquest? És el fos, no? És un animal propi de les zones límit entre boscos i altres tipus. O sigui, aquest és el seu hàbitat. Aquest és el seu hàbitat, al límit del bosc. És un insectívor, veritat? És un animal insectívor, tot i que es podria considerar omnívor en tant que menja... Podria ser un cau, aquí té el cau? Podria ser una cosa així, podria ser... Se'n caua? Se'n caua. Aquest animal el que busca són zones de molta cobertura vegetal, però també forats. És un animal molt afí als boscos, però sempre ocupa els límits del bosc. No mossega mai. És un animal molt pacífic en aquest sentit. Si l'agafes no te'l mossegarà mai. Entre ells es mosseguen quan es barallen, però una persona que l'agafi no el mossegarà mai. No té cap depredador, aquest xicot? Sí, té depredadors. Per exemple, el duc, el bua-bua, aquell majestuós rapinyaire nocturn, el pot agafar. Aquest animal només té una estratègia que l'ha servit per sobreviure molts anys a la natura. És fer-se a la bola, tancar-se en si mateix. A la carretera, quan veu un cotxe, també fa el mateix. Jo el trobo guapíssim, eh? El puc agafar? No em farà res, aquest xicot? Jo t'aconsello que posis uns guants. Sí? Si vols. És un dena. La seguretat. Vols dir que vindrà algun inspector d'Hisenda aquí dalt? Ai, d'Hisenda no, de treball. I un naturalista atrapat a collserola amb l'altre naturalista i detingut. Què dius, tu? Què dius, xicotet? Nítol, no l'ha fet la bola. Mira, m'ha fet la bola. Sí, l'ha fet. M'ha fet la bola? Sí. Sergi? Sí, clar. Cuita. Això és el És com una pilota. Això és el mecanisme de defensa. Fixa't tu. Hosti, que maco, no em diu que no és maco, això. Tens pessigòlies hasta de panxa, quan veus aquesta meravella de l'evolució, no? Quina estètica, no? Au, cap a casa teu. Deixem l'eriçó fosc tranquil i anem a buscar-ne un altre. L'objectiu? Localitzar un eriçó blanc. A veure si tenim sort, no? A veure, sí. Mira, aquí n'hi ha un. Aquest és un eriçó clar. Sí, És ben diferent, eh? Sí. És un mascle. Si us fixes, les punxes les té més petites, més curtetes i més fines que no pas l'altra espècie, l'eriçó. Les orelles, més llargues, més grans. Està en ambients oberts, com serien els conreus. En clara diferència amb l'altra espècie, l'eriçó fosc, que està en ambients més forestals. En principi, la distribució d'aquest animal no és tan extensa com la de l'altra espècie. Està distribuït a la costa mediterrània i penetra a la depressió de l'Ebre, a Lleida. Martí, què et sembla? Deixem anar? Sí. Que continuï fent la seva funció. Sobretot el que hem de demanar sempre la gent respecte amb aquests animals. I si el veuen a la carretera, escolta, que l'esquivin o que el separin, diguem-ne, no? Perquè em trobes tants pobrets atropellats. Continuem, doncs, a veure què trobem. Vinga. Magnífic. Va. El paisatge sempre és dinàmic, mai és estàtic. Aquí en tenim un exemple molt evident. Aquí al darrere meu, de sota dels pins, allò que hi ha no són pins, és a dir, no han regenerat, no ha reclutat fills, sinó que hi ha alzines, arbossos i brucs. Per tant, aquests pins, que a més a més tenen una esperança de vida curta, el que tomen els 100 anys ja tenen dificultats, veiem que estan entrant en una etapa que en diem de senectut, d'envelliment, i comencen realment a tenir molts problemes. Es van morint, les branques van quedant seques i sobretot han fet un creixement tan estirat que quan hi ha nevades o ventades produeixen aquest problema tan important que cauen damunt de les cases, damunt de les carreteres i fins i tot que finalment si cauen al mig del bosc també és un problema molt important perquè a l'estiu això és cel·lulosa, això és matèria, és biomassa per cremar, això és càrrega de combustible en aquests paisatges. Hem vist que hi ha pins vells que poden ser un problema. Aleshores, per què no els tallem? La raó és que això té una despesa elevada, que han d'assumir els propietaris forestals.
Al bosc en gaudim tots, per tant hem de buscar mecanismes de compensació econòmica perquè aquesta gestió forestal sigui possible. Totes aquestes branques d'alzina tallades són la matèria prima en l'elaboració del carbó vegetal. En segles passats, aquest carbó es produïa en unes singulars construccions anomenades piles carboneres. Actualment, encara podem trobar-ne alguna en funcionament. Som a l'alzinar de Can Besa i això que tinc aquí darrere és una pila carbonera. Hi ha potser unes 8 tones de llenya, de les que potser sortiran una tona i mitja de carbó vegetal. Plou, però això de fet no és cap problema si el que vols és fer carbó, perquè com que la combustió es produirà dintre d'aquesta enorme massa, estarà totalment protegida de la pluja. Aquesta és la llenya que ha quedat després de muntar tota la pila carbonera i, de fet, aquests troncs són els que perfectament ordenats s'han posat a l'interior d'aquesta pila. Ara el procés comença quan la pila s'encén i a dintre comencen a passar-hi tot un seguit de reaccions fisicoquímiques molt interessants. Primer s'encén amb un foc viu per dins que el que farà serà coure la llenya. Noteu el primer vapor d'aigua, el fum que sortirà serà d'un color molt gris, molt marcat, i a més, a mesura que es vagi acabant aquest vapor d'aigua que hi ha a l'interior acumulat a la llenya, a poc es començaran a trencar els compostos més volàtils que té la pròpia fusta, la matèria vegetal. Comença un procés que ja no es pot aturar i durant les primeres setmanes caldrà introduir peces com aquestes, retallets de llenya, bitlles per l'ull de la pila i anar-los burjant per alimentar aquest primer foc que dessecarà tota la fusta. I per tant anirà quedant un esquelet carbònic que a poc es anirà dessecant. Aleshores el color del fum canviarà radicalment i serà molt més blavós i quan ja sigui tota la pila ben carbonitzada pel seu interior, tot el fum sigui blau, es taparà i es deixarà refredar durant unes setmanes. I aquest és el resultat d'unes setmanes de combustió controlada, carbó vegetal que encara és calentó i que és una matèria extraordinàriament energètica perquè pesa una cinquena part de la llenya que hem posat aquí dins. Certament és una matèria que no té tantes calories en el seu conjunt perquè una part del combustible s'ha dissipat en forma de fum precisament per aconseguir el carbó vegetal. Però ara està en un estat energètic molt més concentrat i per tant és un combustible molt més eficient. Què diu aquest gos? Què diu? On tens la mestressa? On tens la mestressa? Rosa! On estàs? A sota la noguera? Rosa, on dius que ets? Que no et trobo. A sota la figuera? Ah, la noguera. Escolta, quin xafa que m'ha replegat avui, eh? Oh, però és que tu sempre vas amb mal temps, eh? Què és això? Això són les nous per la ratafia, perquè es cullen verdes i llavors es posen el licor amb les herbes. I poses alguna altra planta més? 40 plantes. 40 plantes, mare de Déu. Amb un poc gran, hi poso les herbes, hi poso les nous, i llavors ja la deixo sol i serena. I quan hi penso, la vaig movent. I en fas molta per la família o...? No, pel gasto nostre. Pel gasto de casa. 3 litres. És una beguda molt pròpia de molts llocs de muntanya de Catalunya, que té una funció mèdica, és a dir, que originàriament es feia com un estomacal. Si et sembla, un glopet el farem? Sí, i tant. No, mal no. When marimba rhythms start to play, dance with me. Provarem la ratafia de l'any passat, a veure què tal és. Vosaltres us ho preniu? Molt per mal de panxa. Tu no en vols, tu no? Una porcineta poder, no? No, però no puc veure gaire jo d'això, Farigoleix una mica, l'enganxo, una mica d'espígol podria ser que tingués. Espígol i... Menta, una miqueta de poliol i pericó, que per cert em veig aquí davant. Sí, perquè faig oli de pericó, perquè va molt bé per massatges. Dear, but my eyes will see only you.
Only you have the Agafes els brots, El brot de la floreta els només. posen en un pot. Amb un pot i llavors hi poso l'oli, 40 dies a sol i serena. Hi ha alguna tradició a Catalunya de collir-lo la nit de Sant Joan, posar-lo darrere de les portes i darrere de les portes de les corts de bestiar, perquè d'aquesta manera no entren, diguem-ne, les males ànimes a les cases. Una cosa de tradició. No funciona això, no funciona. Tant que no.